seriós. Això per començar. Vicent ha sigut pare d'una xiqueta que està molt bé la xiqueta, la mare i el pare també està molt bé, molt content, així que ja ho farem fa 2 setmanes perquè li ha costat 2 setmanes vindre al món, però anem a enviar-li un aplaudiment de suport, és una bona notícia i ens fan falta les bones notícies. Bueno, a banda d'això, sabeu que estem a una setmaneta ja de l'aniversari del tancament de Ràdio Televisió Valenciana i amb moltes activitats que heu de tindre en compte, així que tragueu l'agenda i les apunteu. Hi ha moltes activitats que no estan convocades pel comitè d'empresa. Si vos sembla, com he vist per ahir alguns dels companys que estan realitzant-les i preparant-les, després del minut de silenci, aquelles persones, aquells companys que vulguin acostar-se i comentar-nos les distintes activitats que hi ha previstes i que no són les activitats del comitè d'empresa, vos acosteu i les comentem. Activitats del comitè d'empresa. El dia 26, la primera, dimecres, Tribunal Superior de Justícia, TSJ, Glorieta, declaren 3 directius de Radiotelevisió Valenciana per la visita del Papa. Són Llorca, Sanz i Prefaci. En els pròxims dies tindreu els horaris per a que vos acosteu al TSJ. I el dia 2 de desembre va Cotino, expresident de les Corts, a declarar també com a imputat. Eixa declaració és molt important. Cotino era president de les Corts i era diputat autonòmic el dia que es va votar, que ell va votar amb el seu propi dit per a tancar Radiotelevisió Valenciana. Com diu la nostra pancarta, els treballadors no som els culpables. Està bé que els autèntics culpables del saqueig de Radiotelevisió Valenciana i de la gestió que ens ha portat a la situació que estem paguen pel que han fet i responguin davant la justícia, perquè ells sí són culpables, però nosaltres, els treballadors, no. I l'activitat més important, la setmana que ve, divendres, no va haver concentració, no en farem, perquè com sabeu, se n'anem al dia 29, que és dissabte, i anem a fer un acte de matí en la plaça de la Mare de Déu, i faig així una cara perquè la veritat és que a hores d'ara, si no me diu una altra cosa el secretari, no tenim la confirmació i el permís de concentració a la plaça de la Mare de Déu de l'Ajuntament. La delegació del govern sí que ens permet estar, però l'Ajuntament de València no ens ha donat encara permís per a instal·lar el cadafal en la Mare de Déu. Així que suposem que estarem allí, si no estarem ací i si no, pues a l'assalto per tota València, ja veurem. Però en principi és en la plaça de la Mare de Déu i ja vos direm l'hora exacta en què s'enceta la mobilització, en principi sobre les 11:30, sobre les 12, per estar a les 12:10 fent aquest minut de silenci que venim fent des de fa un any, però esta vegada més bonico, vaig a deixar-ho ahí, més bonico. I de vesprada estarem en els carrers de València, de Castelló i d'Alacant, en les manifestacions de les marxes de la dignitat, estarem com a comitè d'empresa, després de la pancarta de capçalera estarà la pancarta del comitè d'empresa de Radiotelevisió Valenciana, estarem tots nosaltres, amb aquesta pancarta vos demanem que ens acompanyeu en Alacant, en Castelló i en València. Les marxes de la dignitat estan previstes en tota Espanya, però així a València i a Castelló i a Alacant s'ha volgut donar d'alguna manera un especial protagonisme als treballadors de Radiotelevisió Valenciana en l'aniversari del tancament de Radiotelevisió Valenciana. Per tant, no hi haurà concentració divendres, anirem el dissabte a la plaça de la Mare de Déu i de vesprada a les marxes. Volem que siga un acte massiu, hem convidat a diputats, a antics membres del Consell d'Administració, als mitjans de comunicació, als treballadors, podeu vindre en la família, en els amics. Volem que siga un acte reivindicatiu, però també volem que siga d'alguna manera un acte de commemoració, un acte lúdic, anem a dir-ho així, i per tant ens agradaria que estiguérem tots, que fos un acte massiu i que els treballadors de Radiotelevisió Valenciana a només 6-7 mesos de les pròximes eleccions autonòmiques li diguem a Alberto Fabra el que ha fet, el dany que ens ha fet i el dany que li ha fet a la societat valenciana tancant Radiotelevisió Valenciana. Avui, per cert, és el Dia Mundial de la Televisió. El va declarar
Nacions Unides fa aproximadament uns anys, i és molt bonic, que seria molt bonic que Alberto Fabra es llegirà també el que diu Nacions Unides sobre la importància de la televisió, sobre la importància del foment de la llengua a la televisió, sobre la importància de la televisió en el foment de la identitat del nostre poble, dels pobles distints, del foment dels drets humans en tot el món, i això Alberto Fabra sembla que no s'ho ha llegit, i no s'ho va llegir quan va tancar Ràdio Televisió Valenciana. Esta setmana també hi ha hagut novetats, ja ho sabeu, en Telerús i en Telefabra, i d'Alberto Fabra tornar a parlar i va posar una sèrie de condicions per a que es torni a obrir Ràdio Televisió Valenciana, i el senyor Rus ha fet també una roda de premsa per avançar que la seva previsió d'obrir una televisió de la Diputació de València continua en marxa. Estarem, per tant, molt atents per a que aquestes persones no donen una passa en fals i no tanquen una empresa per a obrir-ne tot seguit una altra. Són les 12:19, anem a fer un minut de silenci pel tancament de Ràdio Televisió Valenciana.